Els radicals lliures són espècies inestables, altament reactives i absolutament essencials. Com jo, t'expliquem el que són aquí, al radical lliure. Els radicals lliures són increïbles, eliminen contaminants atmosfèrics. Sense ells no existiria la vida a la Terra. Tot i que sí que és cert que poden produir alguns maldecaps, certes malalties com el càncer. Però què és exactament un radical lliure? Un radical lliure és una espècie química que conté una de les coses més estranyes de la natura. Que la teva parella et dongui la raó en una discussió. No tan estrany. Parlo d'un electró desaparellat. A l'estructura dels àtoms tenim el nucli i els electrons que es mouen al seu voltant. Doncs bé, tant àtoms com molècules intenten obtenir sempre un número parell d'electrons, perquè quan aparellem dos electrons, el sistema s'estabilitza. Però de tant en tant, a la natura, passen coses rares. La caiguda d'un llamp, la llum ultravioleta que ens arriba del sol o maquinàries cel·lulars extremadament complexes són capaces de trencar l'estabilitat de l'aparell electrònica, donant lloc als radicals lliures, espècies que contenen un electró desaparellat. El meu radical lliure preferit és el radical hidroxil. Mira, aquí el tenim. Està format per un àtom d'hidrogen, simbolitzat per la H, unit a un àtom d'oxigen, simbolitzat per la O. Aquesta unió, aquest enllaç químic, està simbolitzat per aquest palet, que en realitat són dos electrons que estan aparellats i que estan compartits per als dos àtoms. L'àtom d'oxigen, a més, té un munt d'electrons i els últims, els que estan a la última capa, que són els més interessants perquè són els que participen en les reaccions químiques, són 4 electrons aparellats 2 a 2, molt estables, i un electró desaparellat. Aquest electró és el que converteix aquest compost químic en un autèntic radical lliure. Aquest radical hidroxil es forma a l'atmosfera per efecte dels raigs ultravioleta i és superreactiu. Reacciona amb tot el que es va trobant, fins i tot amb els contaminants atmosfèrics, eliminant-los. Ai, que és maco! Però és que, a més, els radicals lliures són essencials per la vida. No només per la teva vida, per la vida de tots els éssers vius del planeta. I és que formen part de la fotosíntesi, que segurament et vindrà al cap quelcom així, no? La reacció que permet a les plantes agafar l'energia del sol i transformar-la en glucosa, que utilitzen per produir les seves fulles, les flors, els fruits, la base de la cadena alimentària de la que depenem la resta dels éssers vius. Però jo et vull mostrar el revers tenebrós de la fotosíntesi. Sí, sé que espanta una mica, però fixa't només en la lletra E, que està representant un electró desaparellat, que va viatjant per tota la maquinària de la fotosíntesi. Però no viatja ell sol, viatja transportat gràcies a l'acció dels radicals lliures que formen part d'aquesta maquinària. Sense ells, la fotosíntesi no tindria lloc. I tu? No existiries. I és que els radicals lliures són, com tots els radicals, guerrers, impetuosos, inestables, perquè ells el que volen és aconseguir l'ansiada estabilitat electrònica. Per això reaccionaran amb qualsevol cosa, per robar-los l'electró que els hi falta, encara que hagin de fer reaccions xungues i perilloses, com les que tenen lloc entre els radicals lliures i el teu ADN. I dins el teu cos, dins les teves cèl·lules, s'estan produint un munt de radicals lliures. L'aigua oxigenada et sona, oi? La fas servir per desinfectar-te les ferides, per tenyir-te els cabells de ros. Doncs l'aigua oxigenada també es produeix a l'interior de les teves cèl·lules i en allà és capaç de donar lloc a radicals lliures com el radical hidroxil. Te'n recordes d'ell, no? El que allà dalt a l'atmosfera era capaç d'eliminar els contaminants i que això era fantàstic. Però dintre de les teves cèl·lules, aquest radical reaccionarà amb qualsevol cosa que es trobi per davant, generant estrès oxidatiu, que pot donar lloc, per exemple, a la mort cel·lular o fins i tot a mutacions en l'ADN de la cèl·lula que acabin degenerant en un càncer.
Per sort, al teu organisme hi ha unes espècies químiques disposades a oxidar-se per tu, disposades a posar en joc la seva estructura química per salvaguardar la vida de les teves cèl·lules. Són els antioxidants, unes espècies químiques que s'ingereixen amb la dieta i que es troben en grans quantitats en aliments tan meravellosos com el bròquil, la coliflor, la ceba, 3 horas después. l'aubergínia, el tomàquet, les olives, i un munt més. I és que els radicals lliures són espècies inestables, altament reactives i alhora absolutament essencials, com jo. Per tant, per no perdre't res de la química més interessant, subscriu-te a aquest canal, o si no, els teus radicals lliures no t'ho perdonaran.